Per continuar el playtest del sistema de compres, el segon escenari estarà basat en la campanya del Gros Ets l'any 40. Aquí tenim el mapa. En aquest cas, pel segon escenari, he pensat en invertir els termes. El defensor tindrà tropes de poca qualitat i l'atacant de bona qualitat. He pensat en 600 punts pels francesos i el doble pels alemanys. En el cas del francès està composat del 3è batalló del 67è regiment d'infanteria, 9 platuns de moral 4, un morter, una bateria d'artilleria de 75 mm, 12 rondes d'artilleria, 4 canons antitanc, 6 seccions de metralladores que fan un total exacte de 600 punts. Aquí veiem ja el setup en mapa delimitat a l'escenari per les fogates ja famoses i he col·locat el batalló francès defenent les carreteres que són l'objectiu de l'alemany. Entre Parlers, l'alemany hi ha de treure bé per la carretera del sud, bé per la carretera de l'oest, les seves tropes, mantenir alhora netes les carreteres o els accessos adjacents d'unitats enemigues com a objectiu de l'escenari. Aquest setup ja fet del francès col·loca la primera companyia al centre, la tercera al nord i la segona al sud. Veiem aquí, per exemple, un stack composat per 2 canons antitancs. Com veieu, aquests antitancs són bastant dolentots, de 25 mm, amb un platón d'infanteria. Per l'alemany. L'alemany té un total de compres fins a 1.194 punts. Es composa del batalló de reconeixement 90 de la 10a Panzer, concretament per 2 companyies, la tercera companyia i la primera. La tercera companyia es composa de 3 platuns i una secció d'MGs motoritzades i la primera companyia per un total de 19 vehicles blindats, de cotxes blindats, armor cars, 4 SDKFZ 222, 6 231 i 232 i 9 221. A més, una bateria d'artilleria de 105 mm amb 33 municions i també tindrà la 4a companyia del segon batalló Panzer de la 10a divisió Panzer, amb 8 Panzer II i 6 Panzer III. Aquí els tenim preparats per entrar des de fora al mapa per l'est de l'àrea de l'escenari. Aquí veiem la tercera companyia motoritzada. En aquest joc la motorització s'indica amb aquest símbol perquè van en motocicletes, aquesta companyia, amb motos, i concretament la regla és que si estan a 6 hexàgons de distància de qualsevol enemic, mouen el doble per les carreteres. I si no, fan servir el moviment a peu, de 6. Aquest platón i la secció de mitjà estan en modo moviment i aquí veiem 2 platons en modo combat, moral 2. Això seria la tercera companyia del 90 batalló de reconeixement, de la 10a Panzer. I aquí tenim tota desplegada la primera companyia del 90 reconeixement. Cada unitat, cada fitxa és un vehicle i només un. Hi ha 9 SDKFZ 221, tenen blindatge 0 i, com veiem pel numeret del mig, disparen, són ametralladores, disparen foc d'àrea, a diferència dels SDKFZ 222 que disparen foc de punt a 4 de distància.
sí que tenen, i igual que els 221, els 222 tenen blindatge 0. En canvi, els 231 i els 232 tenen blindatge 1, també 4 de distància de disparo i 1 de potència de foc de punt. Aquestes dues companyies són del 90 batalló de reconeixement. I després tenim la quarta companyia del segon batalló Panzer de la 10ª Panzer. Aquesta companyia es composa de... A aquesta companyia no li han comprat els Panzer 1, que en té uns quants, però sí tot el seu complement de Panzer 2 i Panzer 3. Per tant, aquests Panzer 1 realment els he posat aquí per equivocació. Bé, els Panzer 1 i el Panzer 2, aquí es veieu, blindatge escàs, 1 i 2. En mode moviment mouen 15, tant uns com els altres. I tenen 1 i 2, respectivament, de foc de punt. I aquest és el desplegament i l'ordre de batalla del segon escenari, del playtest. L'opsheet alemana serà la següent. Divideixo les dues companyies en 3 grups. El primer s'encarrega de la carretera del nord i el seu eix d'atac serà entre les files numerades 20, 19, 18, 17 i 16. Es composa d'un platoon d'infanteria motoritzada i una section de metralladores, juntament amb un Panzer 3, un esquadró de 221s i un esquadró de 231 i 232. Pel centre, entre el seu avís abans central serà per les files 11 a 15. Aquesta força es composa de 2 platoons d'infanteria motoritzada acompanyats d'un esquadró de Panzer 3, un altre esquadró de Panzer 3 i un de Panzer 2. I pel sud, per l'eix d'avance de les files 10 a 6, 6 a 10, un esquadró de 222, un de 221 i un de Panzer 2. Amb aquests 3 eixos d'abans anirem prenent les posicions a les carreteres sud, central i nord, compartint els grups del centre i del sud sobre l'hexàgon de sortida 40 13. L'eix d'abans del sud seguirà per la carretera fins que aconseguir netejar l'hexàgon de sortida 4806. Així finalitza el primer torn. A la fase d'artilleria ha disparat el francès, foc continu en aquesta posició, i l'alemany, no tenint tropes al mapa, no ha fet foc d'artilleria. La iniciativa de la fase d'acció l'ha guanyat el francès, deixant moure primer a l'alemany. L'alemany, als eixos central i nord, ha avançat sense cap incident. En canvi, al sud, ha mogut primer aquest esquadró de 221s,
La posició francesa que havia aquí, amb 2 canons antitanc i aquest plató d'infanteria, ha disparat volant-ne 2. Acte seguit han entrat els 222, també n'ha volat un, l'antitancs francesos. El foc d'oportunitat han contestat els 221 que hi havien entrat, volant un antitanc francès, i finalment a l'última acció dels 222 han acabat de volar l'altre canó antitanc. Els Panzer II s'han apropat adjacents a la posició francesa. I així ha acabat la fase d'acció alemanya. El torn francès, el plató d'infanteria que havia aquí, ha fet foc d'antitanc amb armes antitanc als Panzer II sense cap èxit, davant de 12. Degut a aquesta campanya, al CEL 40, la infanteria no porta armes efectives d'antitanc i té un -3 a la tirada. El foc de la infanteria contra els Panzer II ha respost l'esquadró de 222, provocant-li un safe i un safe retret o campi que pugui amb aquest plató que ha arribat fins aquí, suprest, i al final de l'acció s'ha tret el marcador. A la resta no han fet res els francesos. El torn de les 8:20, o segon torn, acaba amb 2 baixes més de canons antitancs i l'alemany continua tenint les baixes que tenia de 3 Armored Cars. La primera companyia de vehicles blindats té moral 1. Si es perd un altre vehicle blindat tindrà moral 2 i haurà de tirar un dau de 6. Si treu 2 s'hauria de retirar. La situació en mapa al finalitzar aquest torn és la següent. Al sud han fet foc als alemanys sobre el plató avançat, fent-li un pas i quedant suprest. A més, els Panzer II han quedat en posició de fer-li foc creuat al pròxim torn. Un plató francès que venia d'aquesta posició a reforçar el poble, al moure-s'hi l'han disparat els Panzer II amb foc de reacció, foc d'oportunitat o Overwatch, i li han fet un campi que pugui a l'estac del poble, quedant-se suprest als bosquets de la carretera de sortida. A la carretera central han avançat els Panzer II adjacents a la primera posició defensiva francesa, on hi havia 2 canons antitancs que han fet foc sobre els Panzer II sense èxit, i els Panzer III s'han encarregat de disparar-los fent baixa els 2 canons que hem vist abans. El foc d'artilleria contínua no ha estat de conseqüència pels alemanys. I al nord, tot aquest estac de 6 vehicles blindats 232 i 231 sobre la posició francesa no ha tingut conseqüència. S'han apropat un Panzer II
amb un plató d'infanteria més la secció de MGs, fent-li una baixa als francesos. Hi ha hagut foc de reacció sense conseqüències. I així acaba el segon torn. Torn número 4, 09 del matí. El segon torn complet d'hora es tira per baixar morals de formació. Tirarem pel tercer batalló del 67 Regiment d'Infanteria. Té moral de 1, per tant amb un dau de 6, si treu 1 o menys, li baixarà amb 1 la moral. Quedaria 0. No baixa la moral. El 90 batalló de reconeixement Panzer té també moral 1. Si traiem 1 o menys, li baixarà la moral a 0. No baixa la moral. Ara procedirem a fer iniciatives d'artilleria. Tira primer el francès, un 4, l'alemany, un 12, col·loca primer artilleria l'alemany. Vejam. Concentrem el foc. Arribat el moment a la carretera central de fer neteja, si es pot. Posem un foc ràpid. No, rectifico, un foc normal. Anem a fer la tirada just del foc d'artilleria a la columna del 9 per aquest escenari. Tirem 65, cau bé al seu lloc. Això gastarà una munició de 105 mil·límetres. Resoldrem el foc. Aquí cauen 24, menys 2 de parli protectiu, 24 menys 2, columna 14-16. Un 36, moral. Moral del francès és 4, menys 1 de parli 3, més 1 d'artilleria Taxon, 4. Més 1 moral de batalló, 5. 41, al 5. Suprest. Bé, els hexàgons adjacents cau el foc nominal, al ser una emissió normal. Aquí cauran 12, menys 2 de parli, 7-8. Foc. 14, no hi ha efecte. A la secció de MGs té un menys 3 per densitat, menys 2, menys 5, 12, menys 5. Serà... Ui, a veure... 1, 2, 3, 4. Foc. 26 risses. I això és tot. L'artilleria alemana. Artilleria francesa. Francès, el torn passat va fallar l'ajust, no va disparar. Està decidit a fer mal a alguns dels tancs, provarà foc sobre aquest estac ràpid, foc ràpid.
taula d'ajust. A la columna del 9 per aquest escenari. 33, això serà batxut. Bé, anem a resoldre sobre els tancs a foc d'artilleria. Al ser un foc ràpid hi ha un modificador positiu i un negatiu per batxut. Hem de tirar aquesta taula. Amb un 10 més es destrueix un vehicle, que s'ha de tirar per cada vehicle. Foc ràpid, de 9. Batxut, de 10 un altre cop. No aplica, no aplica, no aplica. Sí, sí que aplica, perquè és foc de 75 mil·límetres. De 11, d'11 a 12 es destrueix un vehicle. Tirarem primer, pel primer, quants Panzer II hi ha? 1, 2, no són Panzer 3, 3 Panzer 3, tirarem per 3 Panzer 3, 3 tirades, d'11 a 12 per destruir. Primera, re. Segona, re. I tercera, re. Aplicarem el foc de 8 sobre la infanteria. La infanteria està Fire Mode in Open, no hi ha modificador, però té un -2 per vehicles blindats amb blindatge de 2 o més. Per tant, aplicarà 8 -2 al 5. Risses a un 26. Els focs adjacents, aquí serà de 4. Queda un pas, -3, supresset -5 i parry protectiu, -7, no dispara. Aquí no hi ha infanteria, no és artilleria attack zone, no afecta els vehicles blindats. Retirem ja perquè era un foc normal, no era continu. I així acaba la fase d'artilleria. Ara mateix és el torn número 9 de 12. El quart o cinquè torn, la companyia de reconeixement del 90 batalló ha fallat l'opsit, ha fallat la moral de formació. Si féssim un escenari més llarg o la campanya, podríem anar tirant individualment per aquesta companyia per incorporar-la un altre cop a una opsit o a la seva pròpia opsit, que aniríem més ràpid. Al ser només de vehicles acumularia el triple de punts per ser incorporada. Però bé, per aquest escenari curt i tenint en compte que l'opsit que han fet no admet eixos d'abans nous, no puc fer una opsit única per la companyia. Aquí està la companyia d'Armored Cars, de vehicles blindats, el que queda d'ella. Aquesta companyia va tenir 4 baixes, aquí les veiem. En aquests moments el batalló francesos té 2 de moral, amb un platoon eliminat i 3 seccions de metralladores. A la companyia de tancs de batalló Panzer només té un vehicle eliminat i fins que no en tingui 3 no tira moral. Fins que no té els 3 primers. Bé, a fase d'artilleria ha guanyat la iniciativa. Ara mateix anem a fer la fase d'artilleria, que ha guanyat la iniciativa a l'alemany. Fa un tir ràpid en aquesta posició. Fem la tirada d'ajust. 65, cau bé. El seu tir ràpid gastarà 3 municions, però farà a la zona d'atac de la bateria, aquest hexàgon, farà 48 de potència de foc i 24 al voltant.
Farem la tirada de 48 a l'hexàgon aquest de ciutat, de poble, village. Veiem que surt. Són 48, és protectiu, menys 3, menys 1 per pas, 48 menys 4. 48 menys 4, fent la tirada. Un 54, això es preocupin. A veure. 54 menys 4 a 21 i 25. Aviam. Ah, no, perdó. 48 menys 4. 17, 20, 54, un passet. Dos passos, per tant, aquest platoon francès té moral 4 més 2, 6, més 2 de batalló 8, més 1 d'artilleria taxon 9, menys 1 de protectiu 8. 8 de moral. Un 45. Amb un 45 tenim un serious self-retreat. Campi que pugui. Els col·locarem aquí. Suprimits. Com s'han retirat. El dolent és que els hi caurà un cop més l'artilleria al retirar-se corrents i caurà aquí. Com està en mode moviment, no aplica el terreny ni el modificador. Hi ha 3 passos al platoon més 2 de metralladora 5. Encara estan corrents abans de suprest, per tant la tirada normal del 24. 24 potència de foc. Tirarem. Uf, un 62. 24, 62, 3 passos. Aviam si ho faig bé. 62. 3 passos. Això sembla que no s'ajusta, va. Doncs bé, 3 passos. El primer, a la unitat que en té més, que és el platoon, que encara queden 3. El segon, escull el defensor, anirà a la metralladora. I el tercer posa l'atacant, anirà al platoon. Per tant, el platoon quedarà en 4 passos i la metralladora amb 1. I ara tirem la moral de l'estac. La pitjor moral són 4 i 4, 8. 2 de batalló, 10. I finalment, parri protectiu, 9. 9 de moral. Un 14. Suprest. Finalment queda suprest l'estac. I això és tot per aquesta artilleria. L'artilleria francesa. La francesa decideix fer també un tir ràpid. Allà s'hi pot fer mal a un dels tancs d'aquesta infanteria. Tirada just. Missió d'artilleria de foc ràpid. Un 33 a la columna del 9. Batxut. Per resoldre, aquí hi ha en aquest estac, en aquest hexàgon, un Panzer 3 més la infanteria. Vam resoldre el foc sobre Panzer 3. En aquesta taula hem de treure 10 o més de base, foc ràpid 9 o més, batxut 10 o més
i l'artilleria 75, 11 més, 11 o 12, destruiria el Panzer III. Un 7, res. I el foc sobre l'infanteria, que són, com és foc ràpid, 16. Passos, aquí tenim passos, 3 i 2, 5, és correcte. En Parli, menys 2. El blindatge del tanc no aplica en foc d'artilleria, doncs 16 menys 2, és el foc que aplicarem. Tiro. Un 15, risses. El foc, l'examen adjacent serien dels propis francesos de 8, menys 2 al parc protectiu a la columna del 5. Un 36. Moral de francès 4, més 2 de batalló, 6, menys 1 de Parli 5. 43. Suprest. I així acaba el foc i la fase d'artilleria del torn 9. Bé, fase d'accions del 9è torn, iniciativa de la fase d'acció, francès, un 8, alemany, un 12. Alemany decideix qui fa l'acció primer, decideix que va ell primer. Traiem els fums de morter i marcadors de foc al començar la fase d'acció de l'alemany. Bé, el sud decideix col·locar-se en posició de poder disparar millor a la sortida objectiu de l'escenari d'aquesta carretera. Es posarà en mode moviment. Aquests Panzer II mouen 15. Això serà un de la cota, 2 al terreny. Mourem tranquil·lament 3, 4, 5, 6. Aquests tancs no tenen prou blindatge. Blindatge 1, ja ho indica aquí, amb voz. La B de voz, amb 2 talons de foc. La infanteria pot disparar-hi. Anem a fer foc. Són 4 i 2, 6, 3 de distància. Els resultats contra vehicles no tenen moral, només s'apliquen les baixes. Bé, hem dit que eren 6 de foc, a 3 de distància, 0 modificadors, terreny obert, tal qual. Doncs a la del 6, un 65, jackpot per a mi francès. Sembla que les ametralladores han fet un passet, un Panzer II vola. A posar-lo a la calaix de baixes de la moral de formació. I en tenim 2. Si s'arriba a un tercer, els 3 primers s'ha de tirar moral de formació. Els tancs diuen que ja en tenen prou, es posen aquí. Han gastat, estaven aquí 2 punts, 3, 4, 5. Els hi queden 3 subfases de moviment. La segona la fan servir completa per posar-se en mode combat. I la tercera, on no poden fer foc d'àrea, perquè s'han mogut, podrien fer foc de punt, però no tenen res a què disparar. Es queden aquí. El carretera principal del centre. L'alemany decideix fer foc. Foc creuat en aquest hexàgon francès. Seran 2, 4 i 2, 6. Són 8 aquest extrac. 10, 12, 14, 4, 18, la meitat dels passos arrodonit matemàtic.
Fa un total de 21 punts de foc. Modificadors, menys 4 de suprest i paraprotectiu, més 4 de foc creuat, més 2 de distància, 21 més 2, columna 33-40. Un 16 s'està lliurant, ja fa estona el francès en aquesta posició. Amb un 16, moral, 4, menys 1, 3 per protectiu del bosc, més 2 de batalló, 5. Un 16, risses pel Pladum francès. En aquesta posició, aquests tancs es mouran adjacents. La traïdora no fa foc. Primera, perquè no veu l'Excite d'entrada per fer Overwatch, i segona, perquè els Panzer 3 tenen prou blindatge i no els pot disparar foc d'àrea. I finalment, aquest stack de 4 Panzer 2 fa foc aquí. 4 més 2 per distància, menys 4 per suprès i per protectiu. Queda el foc en 4 menys 2, a la del 2. 32 risses. A la carretera secundària del nord fa foc també l'alemany. Potència de foc 2, 4, 6, 7, 8, la meitat de 3, 9, 10. 10 més 2 menys 4, 10 menys 2. 10 menys 2. Estem parlant de la columna del 6. 34. Moral, just. Moral és 5 menys 1 per protectiu. 4 més 2 de batalló, 6. 46. Suprest, que ja va estar, no passa res més. Fa estona que en aquesta posició, jo crec que és el tercer foc creuat, en 3 torns, amb tirades baixes a l'alemany, s'està lliurant d'una massacre francesa. Tenim mala sort a les tirades de foc, els 3 últims torns a l'alemany. Molt bé, fase d'acció francesa. El francès aquí no pot fer gran cosa. Tampoc es trobarà al final de la fase d'acció el suprès, però tenir més baixes. Al centre. També en foc creuat no es traurà el suprès. Simplement mourà aquest plató aquí i amb això ja dona per finalitzada la fase i apreta els dents esperant que no li passi res pitjor als 3 torns que queden. I així acaba el torn 9. Així acaba el segon escenari de proves que estic fent de compres per punts per TCS. Acabat el 12è torn. Puc explicar per què 12 torns per aquest escenari. He vist que encaixa bastant bé que els punts del defensor es divideixin per 50 i això ens dona el número de torns. En aquest cas el defensor francès tenia 600 punts, entre 50 surten 12 torns. També he dissenyat per fer les compres i disseny de l'escenari que la grandària de l'àrea a jugar dins l'escenari sigui el número de punts del defensor dividit entre 20. En aquest cas ens dona 30, 600 entre 20, 30. Fixeu-vos, els fogates són les columnes que no juguen i la fila que no juga, en aquest cas, la fila que no juga és la 5 i la columna la 10. I per dalt juga la 20, la 21 ja no. Com surt? Doncs bé, al dividir
els punts de defensor 600 entre 20 surten 30, que és la dimensió que ha de tenir sumant a l'eix vertical i horitzontal en hexàgons. Si sumem els hexàgons horitzontals i verticals no pot donar més de 30. En aquest cas, una 10 no juga, la 5 tampoc, doncs comencem a comptar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i pugem per la columna 5, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, que sí que juga a la fila 20. Aquestes són les dimensions. En total, sumant els eixos horitzontal i vertical, 30 hexàgons. M'ha encaixat bastant bé també en l'escenari finlandès aquesta proporció. Aquí ja ve la imaginació i aprofitar el terreny per fer el disseny de l'escenari, els accidents geogràfics, les carreteres, poblets i fer interessant pels objectius de l'atacant i defensor. En aquest cas, els objectius d'aquest escenari eren netejar l'alemany les carreteres principals, les dues, la del sud i la central. A la sud ho ha aconseguit i s'ha quedat ben poc, ben curtet de fer-ho a la central. Era netejar les carreteres i hexàgons adjacents. Aquí s'ha quedat un platoon francès paralitzed i un altre molt tocat adjacent. La resta està net. Sí que no ha guanyat per poc l'alemany. També estic pensant que en aquest tipus d'escenaris un atacant té el doble de punts pugui guanyar com a objectiu alternatiu per l'atacant i perquè el defensor no faci coses estranyes per baixes. Si fes, per exemple, un 75% de baixes, guanyaria també l'atacant. També s'ha quedat quasi a punt de fer-ho alemany. Com veiem, per les morals de formacions, aquest 75% de baixes havia pensat que fos en platoons d'infanteria o seccions. En aquest cas ha fet 6 eliminats, baixes serien eliminades, no baixes del mapa, el 75%. Aquest acabat que ha fet 6, quasi 7, perquè s'ha quedat curt d'una secció de fer 7 de moral al francès. I com en total, a començar l'escenari, hi havia 11 platoons, eliminar el 75% serien 8. S'ha quedat curt només d'un platoon i una secció. Val a dir que està bastant ajustat perquè ha tingut molt mala sort. Podria haver guanyat perfectament l'alemany en aquesta posició central de defensors francesos. El soc que feia l'alemany durant 2 o 3 torns han sigut molt baixos, no ha fet gran mal. El torn passat va fer fugir finalment aquest platoon. Ja veieu que té poques baixes. I aquests 2 últims torns, el penúltim i l'últim, sobretot l'últim, ha fet veure assalts en aquest platoon sense cap fortuna. El Paralyzed, de fet, l'ha fet l'artilleria alemanya. L'alemany també s'ha quedat amb 5 rondes de munició que li han sobrat i el francès 0 a l'acabar l'escenari. I d'altra banda, ha tingut bastanta sort en els seus focs el francès. Aquí el penúltim torn i últim torn ha fet foc durant 2 torns aquest atac alemany, deixant amb moltes baixes i suprest la infanteria alemanya. Bé, continuem provant escenaris i concretant el reglament de les compres de TCS.